I aquesta és una aposta important que ha d'anar molt lligada a expandir les sales pel territori. Penseu que aquest any s'han tancat 6 sales, però no paren d'obrir-se sales. S'han obert els cinemes Texas, s'ha obert els Umseig, s'ha obert el nou cine Nàpols, però els de la ciutat no ho sabeu, però a Cardedeu hi ha un cine Verdi, a Vilafranca hi ha un cine Kubrick, a Girona hi ha el Truffaut. Al cine baix d'aquí al costat de Sant Feliu del Baix Llobregat passen cinema europeu i ens demanen que volen cinema català. Hauríem d'expandir el nostre cinema a la ciutat de Barcelona, que és una gran consumidora de cinema, a les comarques, al territori, a la resta de l'Estat i al món.